calma, que de seguida aquí la gent... El públic d'Eufòria, us hem segrestat, eh? I ja els tenim aquí. Necessitem una... Començar d'una altra manera. Bona nit, això s'està passant. Ah. Passen un minut d'un quart de nou, catalans, catalanes, lamentablement. Antoni no hi és. Oh. Oh. Trista notícia, per tenir-lo present, he portat les seves cendres. Però què? És mort, finalment. No, però fuma molt. Tu saps per què no ha vingut? Perquè... Aviam si serà per la vaga de transportistes, perquè com que té molta pasta i el cotxe aquell tan gran, els sí. piquets l'han confós amb un tràiler. Siguis on siguis, Toni, escalf. Escalf, Toni, escalf. Tingui, senyora, però... Per tu, eh? Compte aquí, eh? Són cendres, però no són de fumar. Són d'una persona que no és el Toni. Felicitats, que vagi bé. Eh? Pel nas puja igual. No, guardis les cendres, que a la pausa de publicitat les tirarem sobre el públic, que és el que ell hagués volgut. Ho va deixar escrit. Ho va deixar escrit. Ja està. I l'únic que ens ha demanat realment el Toni és que no ens fiquem en problemes. Per tant, comencem parlant d'un tema inofensiu. Sí. El rei emèrit. És l'altre. Avui la justícia britànica ha rebutjat... Sí, senyora, està aplaudint ja. Estàs aplaudint. Ni s'ha llegit. És aquest, és aquest. Un moment, un moment. Aquest, sí. Han rebutjat la immunitat de Joan Carles i ha dictaminat que sí, que se'l pot jutjar allà. Sí, se puede. Sí. Un jutge cubano. Sí, d'Emirats Àrabs cubano. A Espanya no. No, aquí no. A Espanya només el jutjarien si escrivís un rap insultant-se a ell mateix. Exacte. Saoko Juancar. Tu te l'imagines? Bueno, rapero ja una mica, eh? El volen jutjar pel suposat assetjament a la seva amant, que quan el rei ho ha sentit ha dit, a qual d'elles? No, i li han dit, a Corina, majestà. Què Corina? La Larsen. Què otro apellido? Perquè hi ha diverses, no? Vale. Una agenda... Però hi ha algun delicte del Codi Penal que no hagi infringit aquest senyor? Potser està intentant omplir una targeta de fidelitat, com el forn d'en Rosent. Sap que et donen amb tots els delictes. Clar. Hi ha una targeta, clar, com a les cafeteries, perdoneu, perquè heu donat una marca, feu com si no hagués dit cap marca, quan els tingui tots segellats, sí, li regalen un delicte gratis. És a dir, com fins ara. Sí, sí. Parlant de coses que afecten la gent gran, la ministra d'Indústria d'aquest combinat d'autonomies, anomenat Espanya, ha proposat fer un inserso europeu. Mare meva. Ja era hora, que fins ara l'únic senyor gran a qui subvencionaven per viatjar per Europa i no fotre ni Europa era en Josep Borrell. Sí, senyor. Doncs aquí es veu que ho fan per potenciar el turisme d'avis entre països. Portaran avis de Berga a mirar les obres del Bundestag. Però què fas? Aquesta mescla li falta ciment! Cementen, fill de puta! No l'entenen. No l'entenen, allà, perquè són alemanys. Però si crides molt, al final, per pressió de so, t'acaben... Cementen! I t'entenen. I el pitjor de tot és que, si comencen a viatjar, aquí ens faltaran avis. I saps qui ho patirà, això, oi? Els coloms. Ah, mira. Que es quedaran així. Sí, Secs! Coloms aixerraïts, sense que ningú els pugui alimentar. Els avis us necessiten. Ah, cony! Escolta, ara ha caigut... O sigui, en Toni no ha vingut perquè ha anat a la prova pilot de l'inserso europeu. Pot ser això? És allà, és allà, clar. I finalment avui Esquerra, Junts, Comuns i PSC han modificat la llei de política lingüística per garantir el català i el castellà a les escoles. Gràcies! Molt bé. Gràcies. Gràcies. Sort que algú vetlla pel castellà a Catalunya. Doncs sí. Gràcies. Doncs sí, perquè és que tot és en català, ara. Ara ja tot és en català. En castellà només queda Televisió Espanyola i la 2, i Telecinco, i Antena 3, i 4, i la Sexta. També hi ha la Sexta. Si no us importa, vaig a seure un moment, i Boing, i Neox, i Nova, i Clan, també. Hi ha tot això. I Teledeporte, i el Canal 24 Hores, i Real Madrid Televisió, i Mega, i Divinity, i A3 Sèries, i FDF, i Energy, i Gol, i Ten, i 13TV, i Paramount, i Vimat, i Calle 13, i Discovery Max, i llegir diaris com El País, El Mundo, La Razón, l'ABC, La Vanguardia... Europa Press...
Reuters España. I escolta ràdios com Radio Nacional, Radio Nacional Clàssica, Radio 3, Radio 5, Radio Exterior, la Cadena Ser, la COPE, Cadena 100... Cadena Dial, Onda Cero, los 40 principales, sí. M80 XFM, Melodía FM, Radio Marca, Radio Le, Radio Gladys Palmera, bueno. I és ràdio, sí. Però tret d'això, tota la resta és en català, eh? Sí, senyor! Exacte! No ho havia pensat. Sí, sí. No sé de què us queixeu. Ara pensant-hi, és que la maniobra és una manera d'evitar que els empurin per no aplicar la sentència del 25%, però a la vegada va en contra la immersió. Sí. O sigui, és fotre't un tret al peu per evitar que te'n fotin un al cap. Oh! Sí, senyor, en termes borbònics seria fer un Froilán perquè no et facin un Alfonso. Exacte. Exacte, exacte. T'imagines un govern independentista? Què fas? No, és el costum, perquè normalment ara vindria una bronca del Toni, un platalló... No. Tranquil·litat, ja som un país lliure. Hi ha aplaudiments entre el públic. Avui tindrem l'Elisenda Carot i el Marc Serrat. Bona avui! Una cosa, abans farem... qui fa la taula del Toni, que és el tema gros i tot això, que és una moguda... Molt espès. Responsabilitat, espessor... ho decidim com a adults, si et sembla? Vinga, totalment. Vinga. Pedra, paper, tisora. Heu allà! Tisora, tisora. Pam, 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 pam. Passa tu i tu, doncs. No, he guanyat jo i decideixo que t'ho menges tu. Perfecte, que vagi bé. Adéu, a la taula. Doncs ara parlem del preu de l'electricitat, que és el que toca. Avui és 24 de març, diuen que a Brussel·les han coincidit tres cimeres de líders mundials. Molt poques vegades es pot veure una concentració tan gran de dirigents mundials com la que hi ha avui a Brussel·les. A la capital europea està en marxa una marató de cimeres. La cimera de l'OTAN, d'aquest matí, la cimera europea, el Consell Europeu, i la cimera del G7. OTAN, Consell Europeu i G7, el vinyarroc de la política internacional, eh? Ostres, molts dels enemics de Putin reunits en una mateixa sala i coneixent com se les gasta el bo d'en Vladimir, jo no tastaria els canapés. M'esperaria. Envieu un gat abans de tastar-lo. Avui i demà, Brussel·les estarà plena de persones amb molt de poder i també hi serà Pedro Sánchez, que, per cert, vol presentar les seves idees per baixar el preu de l'energia. Por ahora, la medida del gobierno español, la de desvincular el precio de la luz a lo que marca el gas, queda a un lado, dicen que no es prioritaria. Vaja, sembla que Sánchez no hi pinta gaire, ningú no li fot cas. És el Pere Aragonès d'Europa. De fet, mireu què li va passar durant un viatge que va fer a Itàlia la setmana passada. Agradecer de nuevo la hospitalidad del pueblo italiano y del gobierno italiano del primer ministro Draghi. Grazie, Antonio. Grazie, Antonio. Gràcies, Antonio. Fins i tot li ha dit la traductora. Gràcies, Antonio. Gràcies, Antonio. Gràcies, Antonio. Pobre Sánchez. S'ha de dir que els italians es van disculpar amb aquest ram de flors que van enviar-li. Excusa-mi, presidente Pedro Gómez. Ni Alemanya ni els Països Baixos veuen amb bons ulls la proposta d'Antonio Sánchez de desvincular el preu del gas de la resta de l'energia. També hi estan en contra les elèctriques, que gràcies a aquesta manera d'establir els preus l'any passat van tenir uns beneficis d'11.000 milions d'euros. Veureu que hem pixelat el número perquè era massa pornogràfic per l'horari protegit en el que estem. L'empresa més beneficiada va ser Iberdrola, la companyia d'Ignacio Galán, que l'any passat va guanyar 3.885 milions d'euros. En el seu cas, se li perdona perquè la meitat dels beneficis se'ls gasta en el sou del jardiner que li arregla les celles. Déu-n'hi-do, déu-n'hi-do, bones celles. De fet, aquestes celles, si les puges una mica... Aquest senyor no és calb. Aquest senyor té el cabell mal repartit. Si després d'aquest Consell de Bellesa no em fan assessor d'Iberdrola, jo ja no sé què més fer. Encara que sembli increïble, el sistema per marcar els preus de l'energia, tan criticat ara, tenia sentit quan es va crear als anys 90. Cuando se diseña este sistema, lo que se quería era pagar mucho a la gente que metía
centrales renovables y se les pagaba como si tuvieran energía cara. Hoy está distorsionando los precios hasta este punto, hasta el punto de que como todo vale 544 euros, eso es lo que hemos pagado esta semana, hay compañías que están recibiendo todo este margen extra de beneficios. Beneficios caídos del cielo, que se llaman. O sigui, abans aquest sistema servia per fomentar energies renovables i ara serveix per renovar els jacuzzis dels amos de les elèctriques. Mita'l, mita'l, Ignacio. Déu-n'hi-do, eh? Fixeu-vos que també li hem posat gorro de dutxa a les celles. De fet, l'Agència Internacional de l'Energia ha advertit que si continuen aquestes condicions, les elèctriques europees aquest any podrien tenir beneficis de 200.000 milions d'euros. I això és gairebé el PIB de Portugal. És a dir, les elèctriques europees podrien comprar Portugal amb en Cristiano Ronaldo dins. Sí, que és el que es carda de bo a Portugal, perquè tota la resta... En fi, un altre dels principals interessats que el preu del gas pugi és Vladimir Putin. Aquí el veiem declarant un alto al foc a causa de les sancions i els bloquejos. Rússia ja ha anunciat que obligarà els països que fan costat a Ucraïna a pagar-li el gas en rubles. D'aquesta manera, reforça la seva moneda i alhora obliga Occident a acceptar les seves condicions. El ruble, per cert, és la moneda russa. A mi m'ho han hagut d'explicar, jo pensava que allà pagaven amb vodka, com tota la vida. Quant val aquesta ampolla de vodka? Una ampolla de vodka i mitja. Hòstia, la inflació, nano. Bueno, va. Ara això, els rubles, em sap greu pel Toni, perquè ell encara compta amb pessetes. De fet, no va superar el tema d'euro. Ara ha de fer el càlcul. Amb pessetes. De pessetes a euros, d'euros a rubles. Escalf, Toni. Fem amb tu, eh? Per cert, avui també hem sabut que Rússia ha presentat la seva candidatura per organitzar l'Eurocopa de futbol de 2028. Amb dos caps de bebès, no? Ens han expulsat de totes les competicions esportives, però segur que ens deixen organitzar l'Eurocopa. De moment, per si de cas, l'equip rus ja ha començat a preparar-se. Aquí els veiem entrenant... Molta intensitat, eh? Futbol de contacte. Va, xuta, nano. És un esport de masques. No ho sembla, però juguen més net que Casemiro, aquesta gent. No sabem si s'acabarà limitant el preu de l'energia i encara falta molt per l'Eurocopa de 2028, però esperem que Putin no continuï envaint països o, més que una Eurocopa, serà un campionat de províncies russes. Això és el que està passant. Moltes gràcies. Si vols venir de públic, envia'ns un correu a publicep@tv3.cat. Molt bé. Òscar Andreu, bon vespre, ben trobat. Quina alegria veure't. Sí, des de fa, feia 6 minuts que no ens veiem. 6 minuts, se t'ha fet llarg, eh? Bon vespre, Zahir. Sigues benvingut per primer cop en tots aquests anys al grau en periodisme de la Universitat Òscar Andreu, la... Uah! Som-hi! La pantalla! Sí. Això és, saps, Mr. Pro per Idol Limpio? Sí. Saps la pantalla que jo feia a la secció? Sí, fa molts anys. És la mateixa merda, però diferent nom. Bé, a la classe d'avui parlarem d'una secció de la premsa que estem consumint molt aquests dies, que és la Internacional. No, aquesta Internacional no. Oh, ostres, quina sort. Bueno, sí, que de sobte entri Lenin, no? Què? Què se t'ha de fer? Parlo de la secció de notícies internacionals, o com en diuen els ciutadans del món, notícies locals. Costa d'aquesta... Sí, és una broma, però bueno, ja la pillareu. Bé, o potser és que era dolenta, no? Els ciutadans del món no llegeixen diaris, només llegeixen tasses de Mr. Wonderful. Oh, quin ciutadà del món, no? Soc ciutadà del món, tio. Ostres, estava ben llet de soja o de... Sí, tot alhora. Soja, arròs i una cosa... El piste. El piste i gespa. Veureu que és una persona generada per una intel·ligència artificial, més artificial que intel·ligència, ha barrejat unes coses i és un tio, bueno, s'informa, com que és ciutadà del món, s'informa a base de tasses, de missatges de les tasses. La meva tassa diu que avui serà un dia genial, un dia perfecte, i surt al carrer i l'atropella un tanc, eh? Un tanc rus. Bueno, sí, potser sí que era un dia perfecte per la resta del món, no? Quan treballem amb notícies internacionals hem de ser molt curosos. Un petit error i podem provocar un conflicte de proporcions mundials. Per exemple, Teletip d'Europa Press. Atenció a la notícia.
el Líban llença una ofensiva a la frontera amb Sòria. No! No, per què? Quina bogeria! Què ha passat? Ha lançat una ofensiva, típic, típic que comença una baralla a un bar entre gent que no coneixes i t'acabes enduent tu un cop de cubat al cap, per això que ha sigut, jo venia aquí d'estranquis, jo no he fet res. Els libanesos haurien d'estar molt enfadats amb la gent de Sòria per enviar un pepino cap allà. Parlem d'una ofensiva que aniria, atenció, des d'aquí, al Líban, com bé diu, fins a, atenció, Sòria. Caram, Òscar, però és molt lluny, eh? És molt lluny i és un llançament amb efecte, com veieu. Sí, sí. No passen, no passen per, per les illes. No, no, no. És un missil que vol veure terra, no, vol anar sobre segur. Un missil de 4.000 quilòmetres de distància. És un hole-in-one. Això en golf és ficar-la a la primera sobre Sòria. Senyors grans de Sòria dient, avui em fa mal el genoll, o bé plorar o bé ens han llançat un missil des del Líban. I era un missil. Hi ha tanta distància que he buscat al Google Maps com anar-hi caminant des del Líban a Sòria i, atenció, et recomana creuar la Mediterrània. Va, però... A peu! Però que no es pot caminar per aquí. Oh, que no es pot caminar, que no es pot caminar. Com si fos... Jesucrist ho va fer, vale? No hi ha fotos d'això. És que, a més a més, s'ho ha fet venir bé per passar entre Còrsega i Sardenya, sí, que mira que hi ha terra a les dues bandes. Un peu a cada illa, tu. I els ous a la Mediterrània, ah, no. Pau, i, home, perquè refresqui. Si sentes 33 hores... Molts de dies, eh? I moltes bullofes. Al final no saps si es peu o bullofa, no? Clar, clar, on arriba aquell tio sobre de dos boies? Exacte, i som dues bullofes. Camí de Santiago a mi, ja, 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 de Sant Jaume, epa! Bueno, que també et dic jo que si jo veig algú, a un tio, que m'arriba caminant al port a les golondrines, sobre les aigües, jo em rendeixo directament. Faci el que vulgui amb mi, senyor Jesucrist 2. Déu meu, senyor. La primera part va anar regular, Jesucrist 2, opció millorada. No volem aquest conflicte. No volem aquest conflicte. Com a periodistes internacionals, el nostre deure és atemperar els ànims, no abocar més llenya al foc. Si un país amenaça amb llançar una bomba, farem bé d'evitar titulars com aquest del diari Trome del Perú, que diu "Chino loco asusta al mundo". Chino, no ho és. Loco, no toquem el tema de salut mental, perquè si no, m'entens? A més, és triplement incorrecte aquest titular, perquè assusta el mundo, però ell forma part del món. Vull dir que ell no s'aixeca i diu, qui és aquest tio? Ets tu. No, es reconeix. Perquè si no, sí que... Bueno, per tant, s'estaria espantant també ell mateix, cosa que no passa. Com a periodistes, podem aprendre dels errors? Esclar que sí. Ho va fer Diario Trome de Perú? Esclar que no. Al cap d'uns dies van publicar "Chino loco es un peligro". Aquí ja sembla una pel·lícula familiar dels anys 80, "Chino loco es un peligro", en Las Vegas. Els 80 ja sabeu que eren molt racistes, els anys 80. La benzina era caríssima, moltes guerres, una altra època. Res a veure amb ara. Res a veure. Sigui com sigui, es pot fer un titular pitjor davant d'un possible conflicte bèl·lic? Déu meu, Òscar, no. I ho fa. Atenció, un altre cop, al mateix diari. "Amarren el chino loco!" I un fotomuntatge. Terrible, terrible. Sisplau. Fotomuntatge, amb camisa d'aquestes de força, amb cadenes... Què feu? Fareu que ens matin a tots, senyors del Perú, de revista Tròmil, com es digui. Per últim, quan redactem cròniques internacionals, haurem d'estar atents als noms dels protagonistes. Vegem aquesta crònica que vam publicar a La Vanguardia el segle passat, literalment. L'any 1998, Obuchi busca a Rússia una nova entesa Tòquio-Moscou. Els assistents a la reunió són Keizo Obuchi. Tot i que està molt pixelada, diria que el japonès és ell. Sí? El primer ministre. Jo també ho diria. Sí, jo també ho diria. I Boris Yeltsin, titular correcte. El titular està bé. No hi ha judicis de valor, com "amarrin el russo borratxo". No, han titulat bé. Ja ho farà La Vanguardia. Anem al cos de la notícia. Alguna cosa s'ha trencat pel camí, perquè de sobte el primer ministre del Japó, Keizo Obuchi, el van traduir en el seu moment com, aquí el tenim, "suizo ubicuo". Suizo ubicuo ja no és japonès, ara és suizo ubicuo, és un suís que va per tot arreu. En canvi, a Boris Yeltsin
s'hi refereixen com, el van traduir com a, aquí el tenim, varios latiesen. Però què ha passat? Això dic jo, això desferma la cinquena guerra mundial. Déu és meu. Confús, no entens res. Diu, pensava que el borratxo era ell i potser sóc jo llegint el diari. Però és que a la reunió també hi assisteix el primer ministre rus, un senyor que es deia, no sabem si es diu o es deia, bueno, ho deixem és igual, així. És igual, el donem per fet que segueix viu. Eugeni Primakov, sí. Però hi apareix com, atenció, aquí el tenim, sí, vagina permissivo. Un senyor que és una vagina gegant. No volem seguir per aquest camí. Per una banda és vagina i per l'altra et deixa posar els peus sobre la taula, no? És permissiu, i fumar, no? Fins a cert punt permissiu ens va bé, ens va bé a tots. Doncs si us sembla, deixem doncs, aquí el programa. Moltes gràcies, Òscar, el que farem... Gràcies. ...és donar la benvinguda a l'Eli Carol. Bravo! Elisenda ben trobada. Aquest cop d'estat. Mira, ens ho hem repartit al principi, sí. Com que no hi eres, hem triat entre els Perdoneu, dos. Perdoneu, he arribat tard, No passa res. Escolteu. Què passa? Escolteu-me! Sabeu que aquesta setmana s'està celebrant la Volta a Catalunya? Sí. Sí. Home, els millors ciclistes del món venen cap aquí, no? Sí. Us agrada el ciclisme o no? I tant, jo me'l poso... No és per vosaltres, és per ells, un moment, ara ho farem col·laboratiu. M'ha preguntat a mi, Jo me'l poso pràcticament cada dia, molt millor que una valeriana per l'insomni. De tota manera, si combineu valeriana, bicicleta... Fa la volta al marcador... I aleshores és... És cocaïna pura. Cocaïna, vinga. I ciclisme i cocaïna... Ja han arribat! Ciclisme i cocaïna no es pot, en principi. No, home, i en final. I en final també, d'acord. Potser hauria d'haver investigat una miqueta més per fer aquest reportatge. Mireu, m'he proposat trobar un representant, el nou representant, per l'equip de ciclisme de l'Estapa Santim. Esteu preparats per veure aquesta meravella? I tant. Doncs endavant. Ara. Esteu preparats per veure aquesta meravella? Sí! Doncs endavant, missió Carot! Inventar la roda. No en tinc ni idea. Però posa una data. 1940. 1715. Fa milions d'anys. 3.500 abans de Crist. Oh! Només t'has equivocat de 4.000 anys. Quants tipus de bici hi ha? Dos. El de Ferreres i l'altre. El bicing de Barcelona. Diferències entre bicicleta i tricicle. El tricicle és un grup, no? De teatre. Coneixes el reglament ciclista? Oh, quina mania amb el ciclisme, avui no coneixo. Home, tieta, avui va de ciclisme. Han de portar cascos, sí o no? El tenen que portar. Sempre que vagin amb bici. Accepta. Accepta amb pujades prolongades o si fa massa calor. Toma, per què van amb mallot els ciclistes? Perquè poden córrer més i s'afeiten els pèls de les cames perquè no els aturi el vent. Tu vas depilada per anar amb mallot o no? Jo no em depilo mai. On hi ha pèl i alegria. Ara! Es porta roba interior sota el culot? No es porta roba interior sota el culot. Per culot tant... directament a pell. No se t'enceta el cul? No. A mi em passa quan vaig amb bici. Ha de ser de cul fi. Pot ser. No. Sabíeu això? Però... El mallot directament. Home, per favor. Jo no ho sabia, això. Tens un pèl mal posat i se t'irrita tot, no? Si només és un pèl, encara, però... Bé, tens altres coses mal posades en els vostres casos i s'irrita tot? No ho sé, no ho sé. Una senyora que deia que s'havia inventat la roda 1940? Home, pensava que era abans. La radial, perquè la que es punxa a poc a poc, la que es punxa a càmera lenta. Exactament. Perquè llavors Hitler anava amb una Zodiac. Exacte, exacte. I hem testejat els coneixements dels nostres candidats. Ara els hem de fer unes provetes de rigor per veure qui passa a la final per aquest equip de ciclisme de l'Estapa Sant. Som-hi. Saps identificar-me les parts d'una bicicleta? No, el manillar. Pedalejar. Fins aquí ho sap un nen de P3, endavant. Sí. Ah, bueno, i això d'aquí? Com es diu això? El triangle, em sembla. El quadro. El quadro, això. Sabies que era una figura geomètrica i no sabies sí, que... Sí, sí. Porta... algo. La cadena per... Velocitat, suposo. Això és la velocitat? O el timbre. Com toques el timbre? Així n'he esmorzat encara. Ara... Escolta, saps què és el dòping? Espera't, deixa'm pensar. És guanyar una carrera o no? Guanyar una carrera amb drogues. És el que faig jo. Tu t'has fotut mai, dòping? Sí, cada dia em foto 4 cafès. Molt fort de cafè? Home, sempre no. Procuro fer fort de cafè jo, Això pot donar positiu amb dòping, Home, no. Vinga, va, fem una prova d'orina. Porteu-me un pot d'orina, si us plau. Tu et gires així discretament, fas pipí aquí i ho analitzem, vale? Vale. No, home, no, ho deixem córrer. Va, sí. No. Va. Aquí tens. Perfecte, no ha gotejat, no, la cosa? No, gens ni mica. Vinga, ui, una miqueta fosc, no? Potser sí, que has menjat espàrrecs. Peus de porc. Ui, que tens alguna cosa de diabetis? No. Hosti, vols dir que aquest cafè és una mica fort, no? Una mica. Això m'agrada molt fort,
La senyora, eh? La senyora. Déu meu. Déu meu. La senyora. Volta signista de Txernòbil, potser? Podria ser, podria ser. També et dic que li vam fer l'analítica i allà va donar tot correcte, eh? Per tant, gent major de 60 anys potser pixen així i no ho sabem nosaltres. Ara heu vist totes aquestes persones, ha arribat el moment de fer la prova final. Cara de molta velocitat. Baixada, baixada, pum, pum, pum. Sí, collons, cara de velocitat, si se m'està no escapant els pedals. I ara una pujada que et costa molt. Estic pujant el Tourmalet. Ara et fa mal el cul i baixes a molta velocitat. I has d'assenyalar que vols girar a la dreta. Com ho fas? Jo què sé, jo giro. I, hòstia. Com ho fas per senyalitzar que pares? Així fer, no? Sí. Jo veuré, no? Campeona d'Espanya, mira. Sí. Campeona d'Espanya. Prova definitiva. Una contrarrellotge, d'acord? Preparat, sense matar-te? Temps! Toma! Línia de meta i correcte! Com es nota que en sap, eh? Com es nota que en sap, eh? Ai, ai, ui, bo! T'has refet a la teva cursa. Aquest és el teu mallot, amb el nostre màxim representant. Toma! Campió! Endavant! És un senyor que... si es mata un senyor... No tenim assegurança. No teníem responsabilitat civil. No. Em va molar molt perquè dic, mira, ja has acabat la cursa. Tonya! Vinga, endavant! Però que fa una samarreta de regal, que el senyor, podent haver mort, no, ressuscita i... I estava content, eh? Es va aixecar i va dir, vinga, cap a Sant Cugat. Som-hi! Som-hi! Està clar que ja tenim representant. Ja tenim representant, sí. I a més, el millor és que ja s'ha tunyat. Per tant, sí, no passa res, pot anar a la cursa. Jo diria que, permeteu-me, sí. Missió completa! Moltes gràcies. A vosaltres. Moltes gràcies. I ara és el moment de connectar amb els serveis informatius. Toni Cruanyes, bona nit. Bona nit. L'OTAN es reforça a l'est d'Europa. Joe Biden ha llançat un missatge de fermesa. El president nord-americà i tots els països membres de l'Aliança, des de Brussel·les, han decidit enviar a Ucraïna equips de defensa davant d'un atac amb armes químiques, biològiques o nuclears que podria fer Rússia. També adverteix d'una crisi alimentària internacional a causa de la guerra. Parlarem en directe amb Brussel·les a partir de les 9. Avui hi ha una triple conferència amb diferents actors a Brussel·les, el G7, la Unió Europea i també l'OTAN. I anirem en directe a les 9. Per altra banda, l'altre focus d'atenció avui, la reunió del govern espanyol amb els transportistes. De moment, el govern admet aplicar rebaixes directes en el preu del gasoil per als transportistes. La negociació s'està situant ara als voltant dels 20 cèntims per litre, només per camions, però encara no s'ha arribat a un acord definitiu. Potser el tindrem a les 9, si no, es reprendrà les negociacions demà al matí. Falta algú, no? No falta ningú. Qui falta? És que avui només estàvem convocats els guapos. Exacte. I els joves i jo. Jo hem trobat així, Toni. L'altre Toni no... No, ja no està amb nosaltres. M'ha dit que fins que no... Sí. No està amb nosaltres vol dir que sí que hi és, però no avui. Ha dit que quan s'acabin les notícies dolentes tornarà. Endavant, no hi haurà més Toni en tota la temporada. Ja està. I així estem. Gràcies, Toni Cruanyes. Fins les 9. Nosaltres tornem de seguida amb Marc Serrat. Marc Serrat! Moment màgic, moment que estàveu esperant. Donem la benvinguda a Marc Serrat. Que bé. Avui saludem així, va de cita en Jair. El jovent, tu. Sí, perquè hi ha jovent ara a la tele, fan eufòria, hi ha gent molt jove. Sí, s'està rejuvenint tot molt de pressa. Què ha passat avui que no hi ha el papa? M'he quedat amb els tiets guais, amb els que et donen de fumar i cava de cap d'any. I després te n'assabentes que no són tan guais i que tenien les mogudes molt heavies. I per això la gent estava contenta al sopar, perquè havia vingut, feia 5 anys que no els veien, coses d'aquestes. Però competi, espera un moment, que hi ha temps avui, competi. Òscar o Jair? Ostres, Marc.
Qui presentarà l'Està passant quan el Toni vulgui plegar? Ningú. Oh, ningú, no. Perquè jo no em barallaria mai amb l'Òscar. Ja. Sí, jo amb el Toni sí, però, sí. Però amb en Jair tampoc. I quan falti ja que... No passa res, sí, probablement serà l'Elisenda. No. No passa res. O jo! No, a mi m'han trucat de més amunt. Jo aniré més amunt. Piques més alt, eh? Jo pico molt alt, sempre. Anem a lo nostre, ja està? Anem a lo nostre? Vinga. Va, anem a lo nostre. Va. Primera competi de la nit entre un rickshaw a una tartera. Ojo concepte. Un rickshaw, aquests que porten el carro, no sé què, a una tartera. Això pot portar persones, aquí. Teòricament, pot portar el que vulguis. Pot ser que la persona hagi caigut a la tartera, o sigui que... Portava persones. Ho descobrirem a continuació. Un rickshaw a una tartera o l'autoestima d'un culer. I la pregunta seria, què és més inestable? Déu meu. És una de les competis més complicades que he hagut de fer mai, jo us ho dic en sèrio. Primer, perquè no he vist mai un rickshaw a una tartera. No, perquè està prohibit. Està prohibit. A una tartera no t'hi pots enfilar. No pots anar amb el rickshaw. Perquè et destrosses la muntanya. Feu-me cas. Guai. I la segona, perquè el Barça me la pela fortíssim, d'acord? No tinc coneixement. Se me'n fot el Barça. Jo per dinamitem el Camp Nou, és igual, no passa res. Què passa? Què passa? Que ens toquen les institucions. D'acord, no passa res. Però si em poso a teoritzar, diria que d'entrada l'estabilitat de les dues coses depèn d'elements superficials momentanis. D'acord? Ja sigui una pedra mal col·locada, dos partits perduts, merdes que semblaven irrellevants, però no ho són. Perquè l'important aquí no és tant l'exterior, sinó la fragilitat dels subjectes. La fragilitat. Són subjectes... El rickshaw és un subjecte fràgil i l'autoestima del culer també és una mica de fragilota, d'acord? El factor diferencial... M'esteu seguint o no? T'estem seguint. Vale, d'acord. No passa res. El factor diferencial, però, és que mentre el rickshaw d'entrada no és una cosa amb una identitat essencialment catalana, d'acord? Té poca catalanor. Els culers tendeixen a ser catalans, el que fa que la inestabilitat emocional sigui una cosa d'ADN, ja. Sí, l'autoestima volàtil és una cosa d'ADN, aquesta cosa... La foto, la senyora de la independència, saps que és aquesta cosa? D'acord? Així, doncs, seria molt més inestable l'autoestima d'un culer. D'acord. Això era per introduir, d'acord? Ara, existencialisme. Segona competi de la nit entre la teva vida amorosa i les prestatgeries dels supermercats. I la pregunta, que és molt evident pels somriures de la nostra claca, seria... Què estarà més buit els propers dies? Ostres, Déu meu, Marc! Però no... Què vols, deprimir-nos? S'ha de vigilar. No, jo només vull aquí explicar cosetes de l'ànima. Compte, perquè els bloquejos del transport poden fer que al súper hi falti molt producte properament, d'acord? No food. No food. I compte que els bloquejos emocionals, els que portes entregant-te des de fa molts anys, poden fer que et falti amor els propers dies també. No fuc. D'acord? Sí. Però la diferència és que, sabem-me molt greu, el tema dels aliments s'acabarà solucionant tard o d'hora. Espero que sí. Això s'acabarà... Té solució, això. Mentre que la teva incapacitat per establir llaços afectius perdurables amb algú ve de lluny i arribarà molt més lluny encara, no pinta bé. Sens dubte estarà més buit de la teva vida amorosa que les estanteries dels supermercats. Estan molt contents, aquests dos joves. Sí. Sap greu. La gent s'està tancant molt, la gent s'està tornant molt egocèntrica. Saps aquell viatge que vas fer tu sol a la Índia, molt lluny, per trobar-te tu mateix, que t'ha anat tan bé? Doncs ara tindràs tota la puta vida per seguir-te trobant només a tu mateix. Cada dia al mirall dient, ah, doncs potser no m'ha anat tan bé aquest viatge, saps? Ah! Haver-te quedat aquí! Si has d'anar tan lluny a buscar-te, és que potser ets una merda de persona. Ah, sí, on has d'anar a buscar-te a la Índia? Ah, ciutadà del món, davant del mirall, rentant-te les dents i escopint. A Sant Martí. Troba't a tu mateix al clot. No, sisplau, allà ja tothom s'ha trobat ja. Va, l'última competi. Última competi de la nit entre la setena onada de Covid, és positiva, ha sortit positiva, i l'opinió d'un tertulià. I la pregunta seria, què ens importa menys a aquestes alçades ja?
aferrissada com Peti entre dues coses que ja ens rellisquen fortíssim i que degut a que n'hem patit un excés durant massa temps. Tot hora tothom. Massa Covid, massa cantar mañanes dient és que no estem interpretant... Calla! Calla, explica'm el que vulguis en un minut, fes un TikTok i a xupar-la, tio. D'acord. També és cert que, compte aquí, no tota opinió de tertulià és sobre la setena onada de la Covid, però sí tota setena onada de Covid ens arribarà a través de l'opinió d'un tertulià. Ho hem entès? Ho hem entès? La premissa 1, setena onada de Covid, inclou la 2, d'acord? Mentre que la premissa 2 no inclou essencialment la 1. Oh, això és Wittgenstein? Això és Wittgenstein. No ho sé, jo no sé ben bé què he volgut dir amb aquesta merda, d'acord? En tot cas, conclusió, fem així, empat! Les dues coses les passem pel folre del cigonyal a la màxima potència. Saps per què? Perquè quan darrere d'un apocalipsi hi ve un altre apocalipsi, seguit d'un altre apocalipsi, ja deixa de ser un apocalipsi i passa a ser una molèstia més en aquesta vida de merda on ni tan sols l'apocalipsi està a l'alçada de les circumstàncies. Jo volia un apocalipsi total! No volia que... S'acaba el món o no s'acaba? Centrem-nos! Sí, però o sigui, apostes per una destrucció màxima. Que alguna cosa tingui una mica de xitxa. Ja. És com si l'apocalipsi l'hagués dirigit, el que va dirigir l'últim capítol de Los Soprano, que està allà i... Això és l'apocalipsi! Doncs sí. Sí, és això. Però, clar, és que voleu xitxa forta. Transformers... Tsunami Transformers. No, volem un tsunami i hem tingut un tsunami democràtic. És a dir, sí, però no. Sí, la veritat és que sí. On són els QRs? Perdó, ja és que he canviat de tema. No, els QRs ja no existeixen. Els porten d'Alemanya, no preocupis. Els porten d'Alemanya, els QRs. No els demana, sisplau, moltes gràcies a tots. Tornarem demà, si Déu vol. No, tornarem demà, seguríssim, a 8:15, si segueix existint la tele. És del Toni, aquesta aigua. Vull dir que... I no era aigua. Nosaltres tornarem demà 8:15. Moltes gràcies. Molt bé. Per haver estat amb vosaltres.